Des del COF expliquen que la normativa actual estableix que els tests d'antígens han de realitzar-se per professionals sanitaris i en els centres i establiments sanitaris de diagnòstic. No obstant això, denuncien que a través d'internet s'ha multiplicat la seva venda. Per aquest motiu, demanen que les administracions reaccionin i regulin la situació. Són centres no autoritzats i al final no tenen aquest control, no tenen una validació sanitària. I les xarxes de farmàcia poden assegurar perquè tenen aquest control i aquesta validació sanitària, perquè estem, repeteixo, en contacte amb l'administració, podem establir uns circuits que siguin fiables, que estiguin validats, que siguin segurs i podem ajudar com a farmacèutics professionals a posar aquests tests d'antigen en un context adequat. Per aquest motiu, la xarxa de farmàcies de tot Catalunya s'ofereix al sistema sanitari per tal de desplegar un circuit que permeti realitzar i també distribuir aquestes proves de detecció ràpida del coronavirus. De fet, mesos enrere es parlava d'activar un protocol perquè aquests tests d'antígens es poguessin distribuir a través de les farmàcies, però de moment no s'ha convertit en una realitat.